Montoro sabe perfectamente que nosotros estamos infrafinanciados. Lo sabe perfectamente. Y sabe perfectamente que no podemos cumplir el déficit. No es que nos negamos a cumplir el déficit, es que no podemos cumplir el déficit. Si no sacamos a los niños del colegio, a los enfermos de los hospitales, y este gobierno no va a hacer más recortes. Desde luego no va a hacer recortes que afecten a derechos básicos. ¿Vale? Los 1.000 millones que nos exige, pues podría empezar exigiéndole al antiguo gobierno del Partido Popular que dejó 1.000 millones de agujero, por ejemplo, en Ciexa. 1.000 millones en Feria Valencia. Hombre, para empezar no se roba, que ya es un ajuste importante. Este ajuste es importante. Entonces el señor Montoro también se lo podría apuntar. Oiga, mire, nos va mejor porque no se roba. Y el déficit mejoraria si los que han robado devolvieran lo robado. Nosaltres el que hem fet és respondre al govern d'Espanya, al Ministeri, el dia 5 d'abril, dient que no estem invadint cap competència estatal i que tant la proposta de conveni remesa com les declaracions d'intencions firmades a Grècia respecten l'ordre constitucional. I estem a l'espera de contestació d'aquest últim escrit del dia 5 d'abril. Òbviament hi ha hagut avanços, però queden moltes coses per fer i per això aquest dia també es configura com un dia reivindicatiu i des del Consell volem promoure mesures que reduïsquen la desigualtat que afecta les persones gitanes, especialment en l'àmbit educatiu, i també combatre aquesta imatge social negativa, estereotipada i tòpica de la comunitat gitana, que és tan arrelada a la nostra societat i que fins i tot no és percebuda com a racisme. La societat no percep com a racisme la discriminació que pateix el poble gitano. El que se planteja és que volem construir una societat digna, justa i basada en la igualtat i comptem amb milers de persones gitanes valencianes.